productes surten al carrer. Arriba una nova edició de Mercat de Mercats. L'Avinguda de la Catedral torna a ser l'escenari d'aquesta fira de productes de mercat, on podreu comprar i degustar i participar en les diverses activitats al voltant del món de la gastronomia que s'hi organitzen. La música torna a ser protagonista aquests dies a la ciutat, aquest cop amb una nova edició del Festival Internacional de Jazz. Fins al mes de desembre passaran per Barcelona noms de relleu internacional, com els de Chucho Valdés o Jamie Cullum, i talents locals com ara Joan Chamorro i Andrea Motis, en un certamen que homenatjarà el recentment desaparegut Bebo Valdés. I de la música passem al cinema, ja que comença el 13è Festival Internacional de Cinema Gai i Lèsbic, que té la Filmoteca com a seu principal. M'aixeco, miro per la finestra, em miro al mirall, en funció de l'estat d'ànim em vesteixo. Sóc un home que visc de colors. La nova pel·lícula d'Aventura Pons, el documental Ignasi M, basat en la vida d'un museòleg homosexual, seropositiu i amb dos fills, és l'encarregada d'inaugurar el festival, que enguany tractarà temes com l'assetjament escolar o l'homofòbia. El que he viscut, el meu caràcter, em fa explicar les coses com ragen. M'ha ajudat molt. I acabem amb teatre, perquè torna al Goya un dels títols de més èxit en la temporada passada, Barcelona, protagonitzada per Emma Vilarasau i Míriam Iscle. Barcelona és la història de dues amigues separades per l'amor d'un home, que es retrobaran per tancar comptes pendents. Tot això amb el taló de fons de la Guerra Civil Espanyola. Ara ja sabeu el que us espera. Bon cap de setmana!